El Terrassa Futbol Club ha trencat aquest diumenge la ratxa negativa de 5 partits sense conèixer la victòria, guanyant per la mínima la Muntanyesa amb un solitari gol del davanter gallego que estrenava titularitat. Una altra de les novetats ha estat el retorn d'Ortega a la porteria. A l'eix de falta ha avisat pel conjunt de Nou Barris, però ha estat el Terrassa qui ha pogut marxar al descans amb un marcador molt més favorable. Primer Maldonado ho ha provat al contracop. Batanero, de falta, s'ha trobat amb una bona intervenció de Tato Burgada. Sergi Pérez, que no ha pogut connectar en un córner, i Merchant, de fort xut, han pogut avançar el seu equip. La Muntanyesa ha disposat d'una triple ocasió per marcar. Ortega, amb dues sensacionals aturades i un xut final de Ferran, que ha marxat fora, ho han evitat. Del possible 0-1 s'ha passat a l'únic gol del partit. Una internada de Guillem per la dreta, la rematada gallego al fons de la porteria. El davanter andalús, molt actiu durant els 90 minuts, ha estat a punt de fer el segon abans del descans. A la represa, la Muntanyesa s'ha quedat amb 10 homes per doble amonestació a Uri. Tot i la superioritat numèrica, el Terrassa no ho ha sabut aprofitar. Gallego s'ha trobat amb Burgada en un primer intent, però Ortega també ha fet una gran intervenció a rematada de Joshua. El Terrassa ha pogut sentenciar amb dues grans ocasions. En la primera, Borges s'interposa en el xut de Merchant, i en la segona, Gallego no pot aprofitar una errada defensiva visitant per superar Burgada. S'hauria de patir, però fins al final, ja que la Muntanyesa ha rematat dos cops al pal, la segona ja en temps afegit. El resultat, que era molt important ganar i romper ja la dinàmica de resultats. I, bueno, sí, hem estat, crec que cerca de 70 minuts molt bé, els últims 20 pues, ja no tan bé. O a partir de l'expulsió d'ells, no? Que crec que és més o menys ese minut aproximadament. No? A partir d'ahí, pues, bueno, pues, hem bajat moltíssim el ritme, el conformisme i ese miedo a perder. Sí, la verdad que he tenido otras dos ocasiones que en circunstancias normales pues fuera entrado, pero bueno, la verdad que lo importante son los tres puntos. Sumar, que es lo importante ahora en estos partidos que hacen falta puntos y eso es bueno para el equipo porque la verdad que cogemos moral y sobre todo nos motivamos para seguir en la lucha ahí arriba. Amb aquest triomf, el Terrassa, cinquè, retalla diferències amb l'Europa que no ha passat de l'empat. El play-off està ara a només 3 punts. Thank you.